tots els botons i vam caure un bosc ple d'animals. Fem un gran cacau, cacau. Quin gran viatge sideral. Uau, cacau. Un aterratge inesperat. Uau, cacau. Una aventura genial. Uau, cacau. Que està a punt de començar. Uau! No l'arreglarem mai, aquesta ferralla, ostres! Has agafat aquest cable un moment, uau? Sí. I ara pots agafar aquest amb l'altra mà? Sí, entesos. Sí. Escolta, no hi ha cap altra manera de connectar aquests cables. No ho veig clar, això d'anar així fins a casa. És clar que hi ha una altra manera. Trobar la peça que uneix els dos cables. Però vés a saber on és ara. Segur que va sortir disparada quan ens vam estavellar. Uau! Si la trobéssim, podríem tornar a casa. Oh, a casa. A casa! Casa! Podríem tornar a casa! Podríem tornar a casa! Podríem tornar a casa! Una cosa? Sí! Al vostre planeta? Sí! A milions de quilòmetres d'aquí? Sí! Oh, no us preocupeu. Jo us trobo la peça que falta en un tancar i obrir d'ulls. En un tancar i obrir d'ulls, tu? Veus el mateix que jo, Pep? Sí, Jep! És rapidíssim! Acaba de batre el rècord de velocitat del bosc! Impossible, Pep! Això és impossible! Deu ser un somni! Ei! Què mireu, germans? No, Jep! Si fos un somni, no hi sortiria el Pep! En els meus no hi surt mai! Oh! Per totes les plomes! Què és això tan ràpid? És un tren? És un avió? És el peresós del bosc, el cau aquell! Oh, el peresós? Però si sempre es mou superlent! Un peresós pot ser tan ràpid? Es veu que si tenen una bona motivació que els esperoni, poden arribar a ser els animals més ràpids del planeta! Queca, hi ha la peça que falta o continuo buscant? No és aquesta, aquesta tampoc, i aquesta menys. Que sigui, i així us n'aneu d'una vegada. Cau! Tampoc és això, no? Perquè sé que trobeu molt a faltar el vostre planeta, ho dic per jo, eh? Ui, sí! Tinc moltes ganes de veure la família! És aquesta! Què dius? És aquesta? Sí! I a programar l'alegrament per haver dinat. Si us en voleu anar ara, per mi endavant, eh? Jo vull dinar tard i ja està. Uau, cau, ets tan bon amic! Et trobaré molt a faltar! Però per fi podré tornar al meu planeta i veure els meus cosins i dormir al meu llit. Però pensaré molt en vosaltres, en tu, en la serpentina, en el bosc. Però també em moro de ganes de trepitjar el terra esponjós del nostre planeta. I el menjar. Uau! M'encanta el nostre menjar. Els xacales de llauna! Els què? Que bons, els xacales de llauna! Però quan me'ls mengi segur que pensaré com m'agradaria assaborir-los amb vosaltres! Controla una mica aquesta muntanya russa! Sí, però són tantes emocions! Tenim tantes emocions, sentiments a flor
bonic, Tina! Trobaré a faltar moltes coses de la Terra, però sobretot us trobaré a faltar a vosaltres dos. Vinga, va, no us entretingueu, que encara us queden molts anys llum de viatge. Sí, i el viatge és llarg. Això. Però una última abraçada els hi podem fer, no? Sí, una sí. Però rapideta, que encara ens posarem tristos i direu de quedar-vos uns quants dies més. Home, uns quants dies més? Els meus sensors emocionals indiquen que ens vols fer fora. No, que no és això. Ja sé què li passa, pobret. El comiat se li fa tan dur que vol que sigui ràpid, oi? Exacte, Pau, exacte. Se'm fa molt difícil haver-vos de dir adéu per sempre. No sé com podré viure sense els vostres crits, els vostres jocs, sense la vostra obsessió per fer coses amb mi. Home, Pau, si vols ens quedem. No. No us ho puc demanar, això. Ja m'agradaria poder-vos veure cada dia com fins ara, però heu de tornar amb els vostres i les dues coses alhora no poden ser. Oh, sí? No? Sí? Com, Tina? No, hi ha cap manera. Sí? I si ens n'anem amb ells, eh? I coneixem el seu planeta. Ells han conegut el nostre. Ara nosaltres podríem conèixer el seu, no? Quina idea més bona, Tina! Així tots estarem contents. Tinc unes ganes de presentar-vos la meva família. Oh, que sou molts! Centenars! Els podríem presentar a la tieta, a la Mary Wow i tots els cosins. Quina festa faríem! Motors funcionant al 100%. Ei, que això ja comença! Sí. Brutal! Enlairament de 5, 5, 4, 3, 2, 1... Enlairem! Ja volen! Oh, sí! Ostres, jo algun dia volaré així! Tu ja hi voles així, Pep! Quina trompada! Això fa mal. Sé el que em dic. Pobres. Què ha passat, que? Per què hem caigut de cop? No ho entenc. La peça que unia els cables no hi és. Ha tornat a desaparèixer. Això és que no l'has connectat bé. I amb els sotracs de l'enlairament ha caigut. Des de quan en saps tant, de mecànica aeroespacial? Però si la trobem, ho podem tornar a intentar, no? Algú la troba? És com si s'hagués desintegrat enmig del vol. Ui, aquesta peça ja no la trobareu, eh? Em sembla que ens haurem de quedar una temporadeta més a la Terra. No perdis l'esperança, Cau. Segur que la trobem i podràs conèixer la meva família. Va, busquem-la. A veure si la veig per aquí. Sí. L'he agafat jo. Què passa? Si he de viure amb ells igualment, m'estimo més que sigui a casa meva. Vaig a mirar per allà. Més val uau conegut que centenars de uaus per conèixer el seu planeta. Junts fem cap.